I seguim amb un altre succeït. Un incendi de Rostolls a Montuïri ha mobilitzat avui de matí els bombers dels parcs de Llucmajor i de Felanitx, Libanat i Protecció Civil. El balanç ha estat una casa afectada pel fum i una persona que ha estat atesa pels serveis d'emergències. L'incendi ha quedat sufocat poc després.